La proximitat de les festes de Nadal es comença a percebre a l'ambient. La col·locació de les llums de Nadal als carrers o la decoració de diversos equipaments municipals en són un exemple. Per això, divendres passat, i com ja és tradicional, la Biblioteca Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant va realitzar un taller de decoració per tal de donar l'oportunitat de decorar aquest edifici municipal als nens i nenes del poble. Els nens i nenes venen, els hi donem el material i el que poden fer, hi ha diverses coses, llavors ells escolleixen i amb la seva imaginació pues, fan meravelles. No? Amb la decoració d'aquest taller pues, adornarem la biblioteca amb motius de Nadal. No? Posarem un arbre i els detalls que han fet ells avui. També podran prendre una figureta, la podran prendre de record. Com un Papa Noel que es fa com un calcar. Com calcar amb una cosa i després amb la planxa lo calentes i com si es pegara. I he fet un Papa Noel amb un pal, he pintat amb retolador, després li he ficat com una teleta, després li he ficat algodó. En el taller, que es va celebrar de les 5 a les 7 de la tarda, hi van prendre part una trentena de nens i nenes que, amb l'ajuda dels seus familiars, van elaborar diversos motius nadalencs que podreu veure lluint a la Biblioteca Infant Pere.